Hola, Judit. Mira, la bossa al final l'ha pogut acabar. Se la perdies, eh? Bueno, doncs jo li he posat aquestes floretes aprofitant que ha vingut la primavera i no hem sortit. Són de ganxet i les he anat posant al voltant de la bossa. La veritat és que trobo que queda resultona. Ara jo li poso les meves llanes i això. Ja està. Ja tinc la meva bossa de les llanes. Què us sembla? Doncs espero que aviat ens podem veure i fer un altre tutorial d'aquests. O sigui, que ves pensant en una altra cosa, vale? Vinga, adéu, que vagi bé.